Nosaltres des de Dénia, com a candidat a l'alcaldia de Dénia del Partit Socialista, volem deixar ben clar el nostre recolzament cap al candidat d'Ondara i cap al poble d'Ondara. Pensem que, sobretot en el tema de turisme, que és l'única indústria forta que tenim en tota la comarca, és molt important la unitat de tota la comarca, aprofitar els recursos que tenim cada poble de la comarca. Tots no tenim els mateixos, és evident. Uns tenim platges, altres tenen muntanya, altres tenen altres encants, com és el cas d'Ondara, en el que entre tots junts podrem aconseguir que aquesta comarca revitalitzi, que aquesta comarca es comenci a eixir cap amunt per mig del turisme, que, conforme he dit, és l'única font o la més important font d'ingressos que tenim en tota la Marina Alta. Pensem que és una comarca amb molt d'encant, amb molta diferència entre els pobles de costa i de l'interior, amb molta diferència entre els pobles de la costa, del mig i de la muntanya, que cada un pot aportar moltíssim, i això seria molt important en que si anàrem tots units, si anàrem tots de la mà quan anem a fires, que cada un presentara els seus projectes, en un projecte comú de comarca, al final seria molt rentable i aconseguiríem tot allò necessari per a la nostra gent, per a la nostra gent que està aturada, per aconseguir començar a poder eixir d'aquest clot on estem clavats i que al final la gent ho agrairà, que siguem tots una pinya com a comarca, cosa que fins ara no ha passat mai. Com a candidat a l'alcaldia de Xàbia i alcalde de Xàbia, m'agradaria recolzar a José Ramiro en la seva candidatura a l'alcaldia d'Ondara i en especial a les propostes que està fent en clau comarcal. Pense que és necessària la col·laboració entre els pobles de la comarca i un poble turístic com Xàbia té clar que no només el turisme és de sol i platja, també tenim paisatge, tenim muntanya, però també tenim una comarca molt rica en moltíssimes coses. I pense que Ondara té molt a oferir i pot ser una oferta perfectament complementària per als turistes que visiten el nostre poble. Poder visitar la plaça de Bous, poder disfrutar també dels carrers d'Ondara o del seu comerç, és algo que pense que no és que entrem en competició, sinó al contrari. Podem col·laborar, podem treballar junts i podem fer de la nostra comarca un lloc millor per a viure, però també un lloc millor per a visitar.